Quina valoració en fas del teu mandat al capdavant de la cadena que vas començar al març del 2017 i en què TV3 ha estat la més vista tots els mesos, a excepció de 3, i que just van ser els inicials que pràcticament no havies pogut començar a exercir les teves funcions? Home, jo diré d'entrada que estic encantat que em facin una pregunta que no sigui ofensiva ni agressiva per començar, perquè és dificilíssim trobar algú de qualsevol àmbit o de qualsevol àrea o de qualsevol mitjà o de qualsevol el que siga que no estigui més ficant sempre amb una obsessió absoluta de les coses que no es fan bé aquí i en canvi de les coses que es fan bé i que són moltes, doncs això, i que a mi em toca defensar-les, no perquè m'afecten directament, sinó perquè afecten la bona feina que jo crec que es fa en aquesta casa i a tota la gent que hi treballa. Doncs, caram, per una vegada que dius alguna cosa agradable, ja dic que em passa el dia moltes vegades defensant coses que crec que no s'haurien de defensar perquè estan ben fetes. I s'accepta qualsevol crítica, però, caram, acceptar la crítica sistemàtica sempre només per veure que es fa malament, això cansa una miqueta, però bueno, això entra dins del sou. Per tant, bé, jo estic content personalment. És a dir, és veritat que quan vaig entrar en aquell moment TV3 no era líder, en aquell moment anava a la tercera, que en 3 mesos es van posar líders. No ho adjudica només, evidentment, a la incorporació del meu en aquell moment i als criteris que podia o que vaig portar, sinó que també ho atribuïsc al fet de que s'havia passat un moment una mica complicat de falta de recursos que després han anat repetint cíclicament i això havia afectat a la graella de programació, però bueno, en tot cas, i vull dir per això que la gent que hi havia ja treballava molt bé i de fet l'equip en què jo continuo és el mateix, però en tot cas, respecte a com vam reaccionar i el que va passar després, jo crec que és un èxit. Crec que avui en dia guanyar cada mes durant 4 anys realment és molt complicat i és una de les coses, jo tenia 3 objectius quan vaig arribar a la tele, doncs és una de les coses de les quals em puc sentir orgullós i les quals he d'agrair a l'equip que treballa amb mi. Un dels arguments que sí que a vegades es gira a la contra és que diuen que TV3 és líder perquè s'ha quedat amb tots els espectadors que són independentistes. Creus que és cert? Sí, això ho diu gent que no té ni idea de com funcionen les audiències. I és tan fàcil xerrar quan no se sap res. És a dir, nosaltres tenim estudis d'audiències continus cada dia, amb un equip treballant-hi sempre, i et diuen moltes coses. I l'única cosa que no et diuen és aquesta. D'entrada, si nosaltres tinguérem a tots els independentistes, tindríem una magnífica audiència del 52% ara mateix i seríem els més feliços de la Terra perquè seríem la televisió més vista de l'univers. I a Catalunya les fluctuacions, com a qualsevol país del món, les fluctuacions d'audiències són brutals. Vull dir que hi ha una gent que pot començar perfectament a veure el TN i després se'n va a veure Telecinco. I finalment acaba en la Sexta o se'n va a Netflix o a una cadena de pagament per veure no sé què. I aquesta persona que fa això és un independentista o és un unionista. I per tant, com és un independentista o un unionista, tu pots dir, bueno, doncs aquesta gent té 4.000 criteris, alguns, per exemple, només d'entreteniment, en els quals la seva ideologia o les seves inquietuds no pesen. Nosaltres som líders perquè som líders, perquè ho fem bé, perquè ho fem millor que la competència, perquè dediquem uns esforços brutals a treballar bé i després perquè tenim alguns avantatges que no són els que són i que no negarem que ens beneficien, però no en tenim la culpa. Per exemple, que a Catalunya no hi hagi una competència de televisió privada en català que tinga un bon nivell o un nivell d'èxit i que ens faci la competència directament. Això no hi és, però també és veritat que s'ha intentat i ho intenta a Televisió Espanyola amb totes les desconnexions en català i ho ha intentat també 8TV, ho intenta en altres mitjans i no funciona la cosa. Clar que diran, home, vosaltres competiu amb uns mitjans que ells no tenen. Bueno, respecte a Televisió Espanyola, no. Televisió Espanyola, la seva programació en català, tenen els mateixos recursos o més que TV3 i guanyem. Per tant, no. Si s'han de buscar, si nosaltres no fórem líders, ens dirien, va, perquè som uns petardos. I com que són líders, es diuen, no, perquè és l'independentisme, o és que no estan ben col·locats. Han arribat a dir fins i tot que els audímetres es beneficiaven, que nosaltres paràvem en Cantar Media, que és l'empresa que fa això a nivell de tot l'Estat, i que els convencien per ajudar-nos, i que la gent que es triava, els triàvem amb uns criteris que, bueno, per l'amor de Déu, som líders i punt. I si algú vol saber d'audiències, que parli amb la divisió, amb l'àrea d'audiències de TV3, i els explicaran com és això de complicat. Seguint amb el tema ideològic, també et volia comentar que quan vas ser escollit van dir que eres
l'home de Convergència o del PDeCAT en aquell moment i darrerament diuen que estàs al servei dels postulats d'Esquerra. També, què els hi diries a aquesta gent que pot arribar a pensar això? Que estigui al servei del dimoni, des que vas néixer. Em va contactar el dimoni, vam fer un pacte, jo vaig comprar la condició d'eterna joventut i de no morir mai, i ell, a canvi, em va donar la possibilitat de dirigir TV3, que és un gran favor que em va fer. No, la gent ha de buscar sempre, abans ho parlàvem, excuses o misèries per a tot. És veritat que el Consell de Govern d'aquesta casa es fa en base a majories parlamentàries, perquè som una televisió pública i és el millor sistema que s'ha trobat. I és veritat també que és el Consell de Govern qui proposa el nom de les persones que dirigeixen TV3 o Catalunya Ràdio fins ara, com és veritat que a partir d'ara hi haurà un concurs i a veure què s'inventen llavors. I també és veritat que adjudiquen la influència de determinats partits al cap d'informatius de Catalunya Ràdio, al director de Catalunya Ràdio, al cap d'informatius de TV3 o tal. A mi em va nomenar un Consell de Govern. Va aprovar que jo fora el director i jo només em dec al Consell de Govern d'aquesta casa en el sentit de demanar més responsabilitats. I si algú no ho té clar, doncs ara ens han donat una oportunitat magnífica de saber què faig jo i com penso jo amb algunes gravacions de converses telefòniques que s'han fet sense saber-ho les persones que les feies i en les quals solen dir més o menys que jo faig el que considere o, més pejoratiu, el que em dóna la gana. I aleshores, si em va nomenar un partit polític i ara quan truquen resulta que ja no sóc dels seus i ara immediatament la gent més simple diu pues és que s'ha passat als altres. Doncs bueno, m'agradaria que isqueren converses telefòniques gravades amb dirigents d'Esquerra Republicana perquè saberen què pensem de mi i veurien com és que m'he venut jo tant a Esquerra Republicana. La qüestió és embrutar. I com que és un país en què la gent, quan una cosa funciona bé, s'ha d'embrutar i sobretot també amb els moments polítics que són molt llargs que estem vivint, doncs que embruten. A mi ni em va posar a Convergència ni ara estic al servei d'Esquerra Republicana. Però si algú vol pensar això per convertir-me en un ser abjecte, cap problema. Si volen, estic al servei, no sé, doncs això, del dimoni, que ja dic que em va contractar i a canvi de tanta felicitat de contractació em va donar la possibilitat de dirigir TV3. De fet, molts cops també t'hem sentit dir que encara que ho volguessis o encara que et pressionessin, el poder del director és relatiu. Jo et volia preguntar, mana el director de TV3? Té un poder realment eficaç i és a dir, realment pot fer allò que vol? O com molts cops he comentat, hi ha una plantilla i uns treballadors que per molt que hi hagi un director o un altre... Però no només això. En principi hi ha un Consell de Govern, que és un Consell d'Administració, que té una administradora única en aquests moments, que és qui supervisa i signa tots els contractes. Els directors dels mitjans aquí no tenim possibilitat de signar res. En tot cas, firmem per delegació i en quantitats inferiors a 100.000 euros. Per tant, d'entrada, en una empresa, qui té el poder de... Si algú sap, algú ha treballat en alguna empresa, d'aquests que fan crítiques, el que firma té el poder real, per dir-ho així, de maniobra. Però, clar, això no ho fa una persona, hi ha un Consell de Govern que vigila i es fa dins d'un segment que és el segment públic en el qual tot està controlat per persones que auditen, per persones que... Aquí hi ha unes comissions i uns circuits per aprovar qualsevol contracte llarguíssims. Intervé moltíssima gent. I si parlem... Clar, jo sóc el director de televisió i el responsable jurídic, el responsable civil, el responsable penal dels continguts. I ara mateix estic sent jutjat per un anunci que va aparèixer, uns anuncis que no apareixen en TV3. Per tant, la responsabilitat és meua. El poder està compartit. Els equilibris en aquesta casa, respecte a tot, es comparteixen per dalt amb el Consell de Govern i no només es comparteixen, sinó que acabes acceptant el que diu el Consell de Govern i per sota, quan baixes a la redacció, per exemple, d'informatius o vas a programes, hi ha un Consell de Redacció, un Consell Professional i de tant en tant un comitè d'empresa fins i tot que s'hi fica. És impossible fer el que a un li doni la gana. Impossible. I també he de dir, gràcies a Déu també, i també he de dir, malgrat això, que en comparació amb altres televisions públiques, les privades no tenen, ja estaria bé que les tingueren, però no tenen aquests filtres, aquí els enfrontaments o les discrepàncies en consells professionals o comitès d'empresa són els mínims. Comparat amb qualsevol altra televisió, no crec només de l'Estat, sinó d'on siga. Els enfrontaments són els mínims i els equilibris crec que funcionen. Descartes del tot tornar-te a presentar com a director? Sí.
Sí, sí. sense cap. Crec, sense cap pal·liatiu per ara, crec que jo vaig pensar que venia per mesos, un any em semblava una salvatjada en aquell moment, amb una situació molt dura, n'he passat 4, crec que la meva etapa ja està. L'únic però que es podria dir això, home, clar, segur que hi ha un però. No, l'únic però que es podria fer amb tot això és que jo crec que aquí s'han de fer uns canvis molt importants, molt importants, importantíssims, estructurals, molt importants. I si d'alguna manera poguera col·laborar en aquests canvis des d'algun lloc, ho faria. No és la meva intenció, ni crec que m'ho demanen, i encara pitjor, no sé si estan disposats a fer-los els que els haurien de fer en el futur. Què es trobarà el proper director o directora de TV3 al calaix dels reptes més immediats? Doncs això que li acaba de dir, es trobarà que cal fer que Televisió de Catalunya és una televisió vella, és una televisió amb un model antic, que no està ara mateix competint com hauria de competir amb tots els canvis tecnològics informatius del mercat. No ho està fent, perquè l'estructura de la corporació és una estructura antiga. I cal un canvi radical. I jo crec que el gran repte per la pròxima directora o pel pròxim director que puguem vindre seria enfrontar tots aquests canvis amb tranquil·litat, encert, mà esquerra i sempre des de la combinació, els equilibris que he dit abans, amb els professionals, amb el comitè d'empresa, etc, amb aquests equilibris, però s'hauria de emprendre una sèrie de reformes molt radicals. I aquesta televisió, l'única manera que té de sobreviure amb dignitat en els pròxims anys que venen és si es fan aquests canvis, que són del tot necessaris i que s'haurien d'haver començat ja, i que si no s'han començat ja és o bé perquè no hi ha hagut la voluntat política de fer-ho, perquè cal una voluntat política real per fer-ho i uns recursos per fer-ho també, o bé perquè realment els moments polítics que han vingut aconsellaven o conduïen a qualsevol cosa menys a canvis radicals en qualsevol àmbit de l'administració de la Generalitat. En aquest sentit, una de les demandes més reiterades és recuperar la potència que havia tingut el canal Super 3 i fins i tot recuperar l'espai juvenil, que en el seu dia va ser el 3XL. En quin punt està tot això? Molt bé, doncs és una pretensió imbècil. I ja està. Aquí la gent és tan feliç que diu, oh, te'n recordes quan el Tomàtic i quan el Petri i te'n recordes quan el... Escolten una cosa, anem a veure. En aquell moment, Televisió de Catalunya competia amb un canal de televisió. I fins i tot en aquell moment, crec recordar, no sé si Telecinco o Antena 3 ja tenien canals infantils. Crec que no. En aquell moment, quan anaves al mercat, per exemple, japonès, a comprar una sèrie, aquella sèrie la podies comprar, més o menys era cara. Televisió de Catalunya podia arribar, que de fet va arribar a tindre a l'any 450 milions d'euros de recursos, entre 150 de publicitat i 300 d'aportació del govern, de la Generalitat o del Parlament, i tot això ha canviat. Però ha canviat que qualsevol mirada enrere no és ni més ni menys que nostàlgia, no va més enllà. És com si jo diguera, jo me'n recordo quan Televisió Espanyola tenia los Chiripitifláuticos i el Capitán Tan, i allò sí que... I tots els nanos els veien. Clar que tots els nanos els veien, més que no hi havia res més. Això va marcar la infància de tothom. Clar. Avui en dia nosaltres tenim només en canals de pagament 9 o 10 canals infantils i juvenils, que estan a la base de qualsevol. I després Antena 3 té un canal infantil, Telecinco també, Televisió Espanyola, collons, molt fort, amb moltíssims recursos. I clar, nosaltres hem anat minvant de recursos, però és que a més, quan vas al mercat ara a comprar sèries, com si ara pretengueren comprar, per exemple, Bola de Drac, seria impossible, perquè hi hauria un d'aquests canals que l'hauria comprat amb exclusiva per tot l'Estat. I per tant no podríem. A més, els nanos ja no veuen la televisió com la veien abans. I pareix que jo estigui descobrint aquí la sopa d'all. La gent que diu això no entén que un nano en una tablet o en un mòbil, en un ordinador, pot veure 50.000 programes i ofertes diferents. Per tant, convertir-se en referent avui en dia en aquest públic és una feina dificilíssima. Jo crec quasi que impossible. La pots encertar en un programa, la pots encertar amb un plantejament. Nosaltres ara, en el Club Super 3, n'encertem uns quants, però clar, estàs competint amb un món que ha canviat moltíssim. Per tant, a mi m'agradaria que qui diu això, d'un costat, separara la nostàlgia.
la meva infància com va ser, i ara els nens ja no... No, ni són iguals, ni es veuen els mateixos plantejaments, ni veuen les mateixes coses, ni tenen les mateixes ofertes, ni res de tot això de quan vostè era petit. I a partir d'aquí a veure què es pot fer. I efectivament jo crec que es poden fer moltes coses. Ara, s'han de fer coses que no es facin ja tant en televisió convencional com en plantejaments digitals. I són cares. I ho hem d'intentar. Nosaltres vam calcular, per exemple, que per fer un canal juvenil, per traure el canal 33, tornar-lo a posar en esports i compartir l'infantil amb un juvenil en televisió convencional, però amb una programació i uns continguts més pensats per al món digital, tot això ens costaria 8 milions més a l'any. No els tenim. No els tenim. I, per tant, què caldria? En primer lloc, diners, una voluntat política de fer un nou plantejament d'aquesta casa i considerar com es pot pagar tota aquesta broma, quins canvis s'han de fer i quines aportacions s'han de fer per pagar les necessitats que cada dia són més. Però dir tot això, i encara que l'encertàrem, i encara que tinguérem aquests recursos, pretendre que la infància i la joventut a Catalunya d'ara poden tornar a ser com fa 20 o 30 anys és masoquisme nostàlgic. Per tant, tot aquell projecte que havia de fusió del 33 i l'Esport 3, entenem que fins que no hi hagi l'aportació econòmica queda... Clar, entenem que quan hi hagi un nou govern ara, una de les coses que els ha de dir aquest Consell de Govern, si es manté un temps o el nou que vinga, és un plantejament general amb necessitat de més recursos. Però com que jo crec que els canvis que caldrà i tot el que s'ha de fer realment demanarà molt de temps, pot ser una legislatura, perquè són canvis, ja dic, estructurals que s'hauran d'abordar a poc, etc., però que s'han d'abordar immediatament. Mentrestant, plantejar que la programació infantil i juvenil o que, com s'ha fet amb el sector audiovisual, és prioritària i que calen uns fons i uns recursos per abordar aquesta necessitat, s'ha de fer immediatament, fins i tot abans que el canvi estructural. Nosaltres ja ho vam fer l'any passat, quan vam anar al Departament de Vicepresidència, al Departament d'Economia, i els van demanar més recursos per al sector audiovisual, per a les productores que es van canalitzar a través del Departament de Cultura. I això ja va ser un pas important. Jo crec que ara s'ha de mantenir aquest pas i s'ha de fer el mateix pas amb la programació infantil i juvenil, amb aquest canal de què parla vostè. S'ha de fer immediatament. I a partir d'ahir després, doncs, si hi ha voluntat política, el nou Consell de Govern que entra, els nous directius d'aquesta casa i de Catalunya Ràdio, s'hi posen tots, evidentment s'ha d'abordar el canvi necessari de model que necessita sobretot Televisió de Catalunya, no tant Catalunya Ràdio. Podem dir que, a falta de nou govern, perilla la grella de la propera temporada a TV3, a la cadena principal, si no es fan noves aportacions? No. Que hi ha algun punt ara complicat, sí. Que nosaltres enguany, com a conseqüència de la Covid, encara hem disminuït més els ingressos publicitaris, també. Que ens en sortirem com fins ara i que la grella no corre cap perill. Hi ha algun programa que sí, però ja mirarem com siga de solucionar-ho. Però la grella general de tot l'any no corre perill. Altres vegades no ha estat així, ni l'any passat ni l'anterior. Celebrem, doncs, una notícia positiva que no... Això és el dimoni del pacte. Sí. També el volia preguntar si hi troba a faltar entreteniment a la graella de TV3. No. Jo el que crec és que aquesta és una televisió pública, una de les funcions que té és informar amb la màxima honestedat possible i amb la màxima profunditat possible. Crec que ho fem i crec que hi ha també bastant espai per a l'entreteniment, sobretot en horaris de prime time. És veritat que alguns programes com Planta Baixa, com el Tot es mou, que són magazins de matí i de tarda i que viuen de l'actualitat, serien diferents si l'actualitat fos una altra. Però, clar, aquí hem passat d'un moment polític molt dur a un moment sanitari i social molt dur, també. I ja m'agradaria a mi que hi haguera més espai per la frivolitat o més espai per l'entreteniment o per la diversió. M'encantaria. Però la veritat és que els moments van marcant-nos com ho hem de fer i no són moments fàcils per fer això. Però després hi ha horaris per tothom i per totes les coses i també per això. A mi el que m'agradaria, evidentment, és que el canal... Nosaltres som una televisió pública i tenim l'obligació de ser líders perquè no ser-ho implica unes conseqüències molt negatives, crec jo, en molts aspectes, però som una televisió pública. I clar, si tinguérem més diners i TV3 estiguera tota la graella ben completa i ben servida, doncs aleshores hauríem de mirar infantils i juvenils, que ja ho estem mirant al mateix temps,
I després hauríem de mirar el canal cultural. I l'entreteniment que nosaltres puguem fer en un canal cultural, per molt entreteniment que siga, sempre té un altre nivell que no l'entreteniment que fan cadenes privades que ens arriben aquí des de Madrid. És un entreteniment diferent i nosaltres no el podem plantejar d'una altra manera. M'agradaria tindre la possibilitat d'arribar a aquest entreteniment diferent, però ara com ara és molt, impossible. Per tant, entenc que el debat que l'altre dia plantejava el Planta Baixa de si TV3 hauria de fer premsa rosa, que en alguna etapa més inicial havia fet en algun programa, no? Com el de les 1001 amb el Jordi González, i que actualment veiem com la docuserie de la Rocío Carrasco, per exemple, està triomfant també a Catalunya, fins i tot per damunt de la mitjana d'Espanya. Vostè creu que TV3 no hauria de tenir cap programa de premsa del cor en qualsevol cas o en cap espai? Vostè parla de Jordi González i jo me'n recordo de les Mil i una nits, igual que me'n recordo al principi de tot d'Àngel Casas i del seu show, i allò no era exactament el que estem veient ara en altres cadenes privades. Allà hi havia, i sempre ho hem buscat, una manera, em permetrà una mica així coenta de dir-ho, per un star system propi, perquè tots els països el tenen, però el plantejament no era el mateix. Jordi González, quan feia televisió en aquesta casa, hi havia una línia i uns nivells diferents a el que es pot fer ara en aquestes televisions privades, molt diferents. Aleshores, home, jo soc partidari que això és un país, ha d'haver-hi de tot. Hi ha d'haver-hi una certa frivolitat, una certa alegria de viure. De vegades a Catalunya això és molt complicat perquè la gent és molt transcendent, però després també és veritat que la gent, quan li donen aquests productes, que en algunes ocasions són per morir-se, doncs s'hi connecten, és el que parlàvem de l'audiència. I molts televidents habituals de TV3 també ho fan. Jo crec que ho hem d'intentar i s'han de fer programes com aquests. En aquests moments això no és la línia que tenim, però la podem recuperar en qualsevol moment. Però aquesta manera d'enfocar l'entreteniment sempre serà diferent en una televisió pública que en una televisió privada, evidentment. Tenim unes ratlles, unes línies que nosaltres no podem travessar mai. Una de les apostes per l'entreteniment ha estat el programa Nexes, amb Jordi Basté i Mònica Terribas. Quina valoració en fa i què ha fallat? Jo crec que com a prova i com a experiment ha estat molt bé. Era potentíssim i és potentíssim plantejar un programa amb allò que en aquell moment eren les dues estrelles, els dos periodistes més importants dels magazins matinals de matí, tant en Catalunya Ràdio com en RAC1, i per tant l'intent era lògic, és lògic i valia la pena fer-lo. I després l'única cosa que ha fallat, segurament, és que... han fallat dues coses, crec jo. Primer, que en programes tan importants no hi ha temps per canviar el registre d'algunes coses que veus que no funcionen com han de funcionar en 10 o 11 entregues. És impossible. Has d'anar una segona o una tercera temporada. I aleshores, per anar una segona o una tercera temporada del Nexes, el Nexes hauria d'haver donat una miqueta més de resultat. Que no vol dir que hagi sigut un mal resultat, però vol dir que no és el resultat que esperàvem. Què ha fallat? Això ho ha de dir l'audiència. Nosaltres ho analitzem, arribem a una sèrie de conclusions. De vegades jo, amb una mica d'ironia, dic que quan les coses van bé hi trobem gràcia a tot i quan les coses no van bé ho trobem tot fatal i de vegades són les mateixes històries. Per lo que en poca audiència és un defecte, en molta audiència és una virtut, exactament el mateix. Aquí què ha fallat? Doncs ha fallat que no hem aconseguit l'audiència que volíem. Ara ho estem analitzant. Segurament si parlem amb gent diran que ha fallat això o ha fallat allò altre, però en tot cas nosaltres que treballem amb diners públics, l'obligació que tenim és, pel que fa a l'audiència, equivocar-nos el menys possible. Però si ens n'anem de l'audiència i el mirem com un programa de reflexió, de formació, de participació, jo crec que no ha fallat res. Crec que ha estat un gran programa en aquest sentit. També darrerament hem vist... No ha tingut l'audiència que volíem. Ha quedat clar. També hem vist darrerament que han estrenat el documental sobre el judici del procés. Ahir van anunciar també un documental a l'entorn de la figura de Leo Messi. No sé si hi ha alguna possibilitat o estan treballant també en una entrevista a l'expresident Pujol i tot el que afecta al seu cas. Sé que s'havia dit en alguna vegada que havia també la possibilitat de fer com una mena de documental a l'entorn de la seva figura. No sé en quin punt està tot això i si el veurem entrevistant a l'expresident Pujol algun dia abans que acabi el seu mandat. L'expresident Pujol, cada vegada que des d'aquesta casa i moltes altres li han demanat d'entrevistar-lo, ha dit que no. Només una vegada ha dit que sí i no sé si són 15 o 20 hores d'entrevista. Hi ha una productora
en aquest país que té aquesta entrevista amb el president Pujol. Per ara no ens l'ha oferta, ni ens ha ofert un resum, una selecció, i per tant vull entendre que hi ha una sèrie de condicions que pesen sobre aquesta producció que no permeten fer-la córrer ara i ens haurem d'esperar. Nosaltres, quan li hem demanat, no ens ha dit que sí. I també hi ha una cosa que està clara. Una persona, a mesura que es fa gran, ja no està igual, per dir-ho així, de brillant o d'això que en uns altres moments. El president Pujol ja té 90 anys. Desconec en aquests moments quin és el seu estat d'ànim per fer una entrevista llarga o diverses entrevistes. En tot cas, ja n'hi ha una de llarga, molt de llarga, feta, i en el moment que la productora la posa a la nostra disposició, doncs haurem de mirar en quines condicions i què fem amb això. Respecte als documentals del procés, del judici, concretament, que se n'ha parlat moltíssim, moltíssim, tot el món. Doncs nosaltres pensem, i jo pense concretament, perquè al final del contingut em responsabilitza directament jo crec que va passar una història tan bèstia en aquest país, ha passat una història tan bèstia, que un recopilatori en forma d'una sèrie de documental sobre el que va passar és molt important. Va haver-hi una productora que ho va fer, que era Mediapro. Aquesta productora es va proposar un preu que no podíem acceptar perquè era massa car, ni teníem els recursos, ni entràvem en els nostres estàndards habituals, i quan vam aconseguir que aquesta producció vinguera a un preu que nosaltres podem assumir i que considerem que és raonable amb el que fem habitualment, doncs van comprar-ne el dret d'antena, efectivament. L'estem passant, té uns resultats magnífics d'audiència, però més que enllà, o igual que parlem abans del Nexus, més enllà dels drets, dels resultats d'audiència, jo crec que com a document del que va passar en aquest país és importantíssim. I ara el tenim nosaltres. Doncs, això és el que ha de fer una televisió pública. No sé si havia fet una tercera pregunta. També havia fet esment al... Sí, respecte a un reportatge del president Pujol, el tenim fet. Ja hi ha un reportatge del president Pujol. És un reportatge... Ja l'hem fet, de fet. Hem fet un 30 minuts, que en realitat era uns 60 minuts, perquè durava el doble que un 30 minuts habituals, que van fer fa un parell de setmanes. Com sempre sol passar, doncs aquí la mala llet que tenen algunes persones han fet que això, segons qui ho mire, siga absolutament diferent. Per alguns hem blanquejat la figura del Pujol i per a uns altres hem fet un oprobi a la figura de l'expresident de la Generalitat, doncs a mi que m'expliquen. Jo crec que va ser un gran documental i el que tenim preparat ara és un documental que estudia tota la seva vida i tota la seva trajectòria, però ja el passarem en el moment que convinga. Per anar acabant, també volia fer esment a la reciprocitat amb el País Valencià, que és un tema que sembla que no s'acaba de resoldre mai, tot i que tenen bona relació tant amb les Illes Balears com amb les responsables de la cadena de Punt Mèdia. Quina és la seva aposta, en tot cas, per l'espai comunicatiu en català? Total. Resulta absolutament suïcida que 3 països que comparteixen idioma no siguin capaços, moltes vegades, de posar-se d'acord perquè aquest mercat de consum, de cultura o d'oci o del que siga, no funciona d'una manera coordinada. És absolutament terrible. Això no hi ha cap cultura forta que s'ho pugui permetre i que s'ho permeta, de fet. Jo crec que això ningú en aquest món, els francesos no s'ho permeten sense anar més lluny. És que no pot ser. Tenen diferents països que parlen francès també i treballen conjuntament. I si preguntem a la televisió del Canadà i a les televisions públiques franceses si treballen conjuntament, ja li explicaran un munt de coses. I ells no ho necessiten, perquè el francès és una llengua molt potent i no ho necessita. Nosaltres, que som una llengua molt disminuïda per les circumstàncies polítiques que vivim, de sempre, ho necessitem. És evident que si nosaltres fem acords amb Apunt i amb IB3, acords lingüístics, i si ens acostumem a tindre continguts compartits, un univers compartit, etc., la cultura catalana, la llengua catalana, se'n beneficiarà moltíssim. Ara, això té problemes polítics, com sempre, perquè hi ha una gent que treballa justament per lo contrari. I, per tant, no m'estranya que hi hagi una exposició en la Biblioteca Nacional Espanyola sobre llibres i documents del segle XV i del segle XIV i que aparega algú que proteste perquè es diu que són en català i que acaben dient que són en llengües de l'antiga corona. Encara sort que no van dir que era també en la Pau.
És a dir, hi ha unes forces contràries perquè saben que fragmentat el català és molt més fàcil acabar amb ell, que són persistents, sempre a favor d'una hegemonia, en el cas francès del francès, en el cas espanyol del castellà. Molt bé, sempre, persistentment. I això provoca distorsions polítiques i, en el cas del País Valencià, conflictes socials importants. I, per tant, en un terreny que és complicat hem de treballar amb cura, però jo estic content, sobretot des que va canviar la direcció amb Televisió Valenciana, amb Apunt, de les coses que estem fent conjuntament. La reciprocitat és important i depèn d'un gest polític que jo crec que està encarrilat. Però el que és més important encara és que les tres televisions fem coses conjuntament, emissions conjuntes, comprem programes conjuntament, i això ho estem fent, i cada vegada més I a més estem vencent una cosa que abans era una mica més complicada, que és aconseguir que els programes que fem cada un els posa en la variant dialectal de l'altre i no passa res. En el cas nostre no hi ha cap problema. En el cas de Televisió Valenciana això era més complicat i ara ja estan fent passes de gegant també amb això. És una prioritat meva personal perquè, evidentment, jo tot això puc dir-ho com a directora de Televisió de Catalunya i també com a valencià. I com considere que l'única manera que la llengua catalana i que tot el que diem de la ficció en català, de les empreses productores en català, etc., tindrà més sentit si ho fem conjuntament i, si no, és renunciar a una força que ens pot perjudicar moltíssim, jo insistiré tant com puc en això. Una prioritat en el meu cas. Molt bé, si li sembla, per acabar, què diria que ha estat el pitjor i el millor del seu mandat? Bueno, jo diria que tot ha estat molt bé. Jo diria que aquí les 3 o 4 coses que jo volia fer quan vaig arribar les he fetes, que he recuperat antics companys perquè jo vaig treballar en informatius i vaig treballar també en el CPA, en aquesta casa, és a dir, en programes, que aquí tenia gent... Vaig compartir experiències i feina amb una gent magnífica i que hi són. I el millor d'aquesta casa, sempre quan tornes, és veure que el talent, les ganes, en fi, la magistratura, hi són sempre. Aquí es treballa molt bé. Aquesta és una gran televisió, una gran televisió. El pitjor podria ser que ja m'hauria agradat que aquestes reformes estructurals de tot això haver-les iniciat com a mínim. He fet unes altres coses que poden estar connectades amb això, però que no són això, però això no em corresponia a mi. I, per tant, doncs, no puc dir que és el pitjor perquè no em corresponia a mi, perquè no era el moment. Però el moment és ara i espero que els que vinguin després ho facin i ho facin bé. Els ajudaré tant com podré. Si ho demanen, si no, no cal. Però els ajudaré tant com podré. Molt bé, ens agrada aquest missatge en positiu i li agraïm de nou la seva disponibilitat per l'entrevista, que som un mitjà que tots comencem i... Molt bé. Doncs a vostès. Molta sort i molta gràcia. Moltes gràcies a vostè. No sigues res. Exacte. Que el camí sigui llarg i que sigui... Mare de Déu, sí. Tan difícil com pugui ser. Perquè si és difícil i llarg, van pel bon camí. Exacte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent. Adéu, que vagi molt bé. Adéu.